Una de les activitats que realitzem a la Fundació Oncolliga és la marxa nòrdica. És una activitat dirigida per un fisioterapeuta de la Fundació i recomanable per a les pacients, sobretot que han tingut un procés oncològic de mama o ginecològic, però també a qualsevol altra tipologia oncològica que es pugui beneficiar de la realització d'aquesta activitat. La marxa nòrdica la realitzem en aquests moments a Girona i a Olot, un cop per setmana, i té una durada d'1 hora 30, en la qual dividim una mica l'activitat. Els primers 15 minuts realitzem uns escalfaments de totes les articulacions del cos i aprofitem per fer uns exercicis limfodinàmics. I sortim a caminar, a fer la marxa nòrdica, durant 1 hora. Al tornar al lloc d'inici, l'últim quart d'hora el dediquem a fer estiraments i una mica de reeducació postural. És una activitat que pot donar molts avantatges saludables, sobretot en pacients oncològics, ja que es tracta d'un exercici aeròbic que ens ajuda a millorar l'estat físic, la capacitat pulmonar, la circulació, tant limfàtica com circulatòria, ens ajuda a l'elastificació, a la coordinació, l'estabilitat, l'equilibri i un gran ventall de beneficis. Recordem a totes les usuàries que és una activitat gratuïta i també recomanem que tothom que estigui interessat es posi en contacte amb la Fundació Oncolliga Girona per tal de rebre assessorament sobre aquesta activitat.